El projecte Comèdia és un projecte audiovisual inclusiu educatiu que el que pretenem és donar eines i formació a persones que estan fora del sistema educatiu. Ensenyem totes les diferents etapes d'un procés audiovisual, des de la preproducció i ideació d'un projecte fins a l'edició, en la que li donem tecnificació de com gravar, com editar, com il·luminar un espai, com sonoritzar, i després tot el que seria la postproducció i distribució a xarxes socials. No sé, projecte Comèdia, más que nada porque yo antes hacía un curso de carretillero, pero siempre me quise dedicar a lo que era más el mundo artístico y eso. Había intentado bachillerato artístico y no me había funcionado. Lo que más me gusta del curso es fotografía, y me gusta edición de video, y ahora como que arrancamos a hacer guión, estoy haciendo un poco de guión ahí por mi parte, más que nada. Aquest projecte neix de MTK, que és un espai d'aquí de Sant Feliu, que és una cooperativa que activa moltes idees i molts projectes culturals. Llavors es va juntar també amb Coimnova, que Coimnova és part de l'Ajuntament de Sant Feliu, on tenen el punt TIC aquí a l'edifici. Nosaltres el que volem aquí és que vegin que hi ha moltes maneres de fer produccions audiovisuals, que vegin també que poden explicar la seva història amb una càmera i amb una idea, i treure una mica tota aquesta part acadèmica o aquesta part que sembla que a vegades és menys accessible, i trencar una mica aquests estereotips, no?, de segons quines persones sembla que no poden estudiar. Se puede soñar, soñemos, y no sé, me gustaría ser director, quizá, porque como también me gusta actuar, me gustaría en algún momento hacer actuación y poder ser yo mismo el que pueda producir y actuar en la misma película, ¿no?